el meu paracaigudes és millor. Que no, que és el meu. Que no, que és el meu. Xai, torna, i que no t'he dit que és el meu? Que no. El teu serà millor, però el meu cau més a poc a poc. I tu què saps? Xai, pareu ja, tot per un paracaigudes. Ei, escolteu, ja tinc un tema per a la investigació. Podríem investigar sobre els paracaigudes. Paracaigudes? Mira, podríem investigar quin cau més a poc a poc. Pues vale. Home, caurà més lentament el que tingui més superfície. Però si el material és més lleuger, també caurà més lentament. Bueno, pues, ja ho parlarem. Nuestras dudas de una vez. Siempre fuimos dos lunas. Quédate conmigo y mi suspiro será el único testigo que se vestirá de fiesta. Quédate conmigo en esta noche avisa, porque solo tú me puedes enseñar a volar como estás por el cielo. Como el sol, como el mar, dibujar mi nombre sobre el suelo. Como el sol, como el mar, y que pequeños nos verán los que no volaron. Primera conclusió. Els paracaigudes de plàstic cauen més lentament. Segona conclusió. El paracaigudes gran de plàstic és el més lent.